Roger Federer anunciava que la setmana que ve es retirarà del tennis professional. La llegenda suïssa explicava que deixarà definitivament les pistes després de participar a la Laver Cup de Londres, on també hi seran Rafa Nadal, Novak Djokovic o Andy Murray. Als seus 41 anys, Federer, que no juga des de fa més d'un any per culpa d'una lesió al genoll, ha estat 310 setmanes el número 1 del món. Ha disputat 1.526 partits i ha guanyat un total de 106 títols, entre els que es destaquen 20 Grand Slams amb 8 Wimbledons, més que ningú, 6 Opens d'Austràlia, 5 Opens dels Estats Units i un Roland Garros. Innumerables personatges del món del tennis i de l'esport en general van voler enviar-li els seus missatges de suport a les seves xarxes socials i entre ells, tampoc hi va faltar el seu etern rival, però bon amic, Rafa Nadal. Deia així. Querido amigo Roger y amigo y rival, ¿no? Desearía que este día nunca hubiera llegado. Es un día triste para mí personalmente y para los deportes de todo el mundo. Ha sido un placer, pero también un honor, ¿no? Y un privilegio compartir todos estos años contigo, viviendo tantos momentos increíbles dentro y fuera de la pista, ¿no? Y tendremos muchos más momentos para compartir juntos en el futuro, estoy seguro de ello. Todavía hay muchas más cosas que hacer juntos, lo sabemos. Y por ahora realmente te deseo toda la felicidad con tu esposa, tus hijos, tu familia y disfruta lo que te espera. Ya te veré en Londres. Emotiu, Emotiu Rafa Nadal, Sí, no. Vamos, Siempre vamos. ha tenido mucha calidad y ya ves, muchísimos años de garantía. Sí, bé, llegenda absoluta, un dels més grans de tots els temps, aquí hem hagut de gaudir-lo i al mateix temps també patir-lo quan jugava amb Rafa Nadal. I avui, per cert, a la portada de l'equip, Roger Federer també és el protagonista amb un titular que diu God Save the King. Sensacional, també. Magnífico, magnífico. God Save the King Sí, amb Roger Federer. La ronda. Doncs 5 minuts per arribar a un quart i ara també repassarem la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Atenció, Roger Federer, el millor tenista de tots els temps? 1, Sí. 2... No. Guanya el no, amb un 63,6%, un 36,4%, en canvi diu que si calés. Quins noms entrarien en aquesta travessa? Rafa Nadal, evidentment, perquè té més grans slams que cap altre. Serena Williams, també crec que la podríem posar en aquesta travessa, perquè sí que en té encara un més que Rafa Nadal, 24 per Serena, 23 per Rafa, 22 per Djokovic. No em vull oblidar, per exemple, de també els Pete Sampras, Jimmy Connors, Bjorn Borg. Agassi, Borg, correcte, no? McEnroe, hi ha molts jugadors que van destacar. Que podrien entrar. Santana, Matís Orantes, molts jugadors. Sí, no ho sé. Jo, sincerament, crec que Federer és el més complet de tots. No, sí, yo siempre he dicho que Roger, en totes les pistes... És el que més talent ha tingut, sobretot. Ho feia molt bé, no? Rafa Nadal potser és més treball, talent en té molt, però allò, el talent innat, que deien Messi i Cristiano, n'hi ha un que li surt i l'altre que s'hi esforça durant 24 hores als 7 días de la setmana. Exactamente. Lo que pasa es que los dos tienen esos toques que a veces dices, esto solo puede hacer un genio, ¿no? Bé, no ho sé, jo no sabria tampoc amb qui quedar-me.